Nosaltres som Oval des Moures, som un grup de música folk celta. I fem poemes de Rosalía de Castro, en gallec, concretament del seu llibre Folles Noves. Presentarem el nostre primer disc, que es dirà Rosalía, i ho farem en un concert el proper 11 d'abril al Barrades de l'Hospitalet de Llobregat. I és una cosa que ens fa especial il·lusió perquè presentar el disc a casa sempre és un plaer. Que formi part del Barnassans és una oportunitat, així que estem molt agraïts i encantats de poder participar en aquest festival. Rosalía de Castro, en molts dels seus poemes, parla de la migració gallega, de la diàspora que hi ha per tot el món. I som una miqueta l'exemple o el reflex, des de Catalunya, tornant una miqueta aquesta memòria a Galícia, construint Galícia des de Catalunya.